Bé, molt bé. Bona tarda a tothom. Avui compareixem per anunciar un acord que ha pres l'executiva local d'Esquerra Republicana. Com molts sabran, abans de presentar el projecte a les últimes eleccions municipals, les del 2015, l'executiva ja va prendre un acord sobre com havia d'enfocar, com havien de redactar aquest projecte. I és que els principis en els quals s'havien de basar havien de ser principis de transversalitat, principis de màxima obertura i principis de màxim pluralisme. En base a aquests principis, el que vam fer van ser articular diferents equips de treball per poder treballar els diferents àmbits del programa. I això ens va permetre que poguessin participar en la seva redacció desenes de persones diferents, d'àmbits diversos, que això sí, evidentment, s'agrupaven al voltant dels principis republicans i d'esquerres com a eix vertebrador, però que a partir d'aquí volien sumar el màxim de sensibilitats possibles. Això ens va permetre presentar un projecte que connectés molt bé amb gran part de la nostra ciutadania i això es va traduir, evidentment, en primer lloc en un bon resultat i en segon lloc en un suport immillorable per tota la feina que els regidors, els 4 regidors que han sortit escollits, fem dia a dia encara avui a l'Ajuntament, perquè el que fem és traslladar tot aquell projecte, tota aquella feina al ple. Atès l'experiència d'èxit que vam tenir al seu dia, l'acord que avui volem anunciar és que volem fer un pas més en aquesta línia. I ara que queden aproximadament uns 15 mesos per les properes eleccions, el passat mes de gener es va aprovar la constitució de 5 noves àrees de treball que agruparan els 5 temes de les competències municipals que hem traçat per tal de poder redactar en cada un d'ells el projecte que presentarem en aquestes eleccions i fer-ho de forma el màxim d'oberta possible. Per tant, avui anunciem aquesta creació amb la voluntat d'animar a tothom de Roses que tingui ganes de participar, que tingui ganes d'aportar idees, que tingui ganes d'ajudar a construir com ha de ser la Roses del futur. La volem dir que això és una eina per a ells i per tant els animem profundament a participar-hi. A continuació, per tant, donaré pas als meus companys que explicaran una mica una per una quines són aquestes 5 àrees que hem creat i que cada una d'elles està oberta que qualsevol persona que li pugui interessar el tema es posi en contacte amb nosaltres per participar-hi. L'àrea de gestió institucional l'hem dividit en 4 departaments, que són Hisenda, Seguretat Ciutadana, Participació Ciutadana i Transparència. Aquestes àrees consten de 4 objectius, que és un finançament adequat per a l'Ajuntament però recaptat d'una manera justa, polítiques de seguretat pública modernes, democràtiques i transversals, un model d'empoderament ciutadà que permeti al poble participar de la governança de la ciutat de Roses i també un ajuntament amb les parets de vidre, és a dir, totalment transparent per tots els ciutadans. Bé, l'àrea de promoció personal i cívica engloba el que és l'àrea de joventut, l'àrea d'esports i l'àrea de festes. Per tant, tenim com a objectiu bàsic de l'àrea de joventut tenir una ciutat plena d'oportunitats cap al jovent, cap al nostre jovent d'aquí de Roses. Pel que fa a l'àrea d'esports, considerem l'esport com una eina integradora i de cohesió social a la qual tothom ha de tenir la possibilitat d'accedir-hi. I per acabar, el tema de l'àrea de festes, doncs és crear un model de festes de qualitat i respectuós. Parlem d'un model que s'adapti a les necessitats, però també a les motivacions que pugui tenir tota la ciutadania del nostre municipi. Per tant, considerem que les 3 àrees es poden treballar de manera transversal, bàsicament perquè podem donar un projecte de ciutat alternatiu a l'actual. A l'àrea d'acció social inclou les matèries de benestar social, educació, feminisme, igualtat, immigració i sanitat. Amb tot aquest conjunt de matèries per treballar, volem que Roses esdevingui una ciutat que cuidi a les persones, que tingui en compte a totes les persones i els seus drets dins de la ciutat. També volem seguir lluitant contra qualsevol tipus de discriminació de tots els col·lectius que puguin haver-hi a Roses, anar treballant per fomentar la cohesió entre els ciutadans, que tothom se senti part d'aquesta mateixa ciutat, que tothom tingui un rol actiu dins de Roses. També seguirem treballant, com hem fet fins ara, amb el concepte de ciutat educadora, una ciutat que tots els seus agents formin part de l'educació de tota la resta de persones i també, per últim, seguir treballant i col·laborant des de l'administració amb les entitats del tercer sector, com hem fet fins ara. Bé, doncs la 4a àrea que us volem presentar és l'àrea de desenvolupament econòmic i cultural, que formen part turisme, promoció econòmica, cultura i patrimoni històric, i volem destacar-ne 6 idees claus dintre d'aquesta àrea. Una que és el model comercial actiu que potencia aquelles experiències
empresarials que aporten un valor afegit al comerç del nostre municipi, després la promoció de les potencialitats pel que fa al turisme esportiu i turisme sobretot cultural i patrimonial, una clara aposta pel 2.0, aplicacions i pàgines d'internet per fer arribar a tothom tota la informació que necessiti per fer la visita a Roses. Després també cal remarcar una cooperació important entre les institucions i el sector privat, bàsic pel funcionament d'aquesta àrea i per l'impuls del model turístic. I després impulsar també la cultura i l'art com a elements integradors i de foments del civisme i lligat amb això la conservació i posada en valor del patrimoni històric. Des de l'àrea de gestió del territori treballem principalment els temes d'urbanisme i espai públic, sostenibilitat i litoral, animals i serveis públics i empreses municipals. Les principals línies estratègiques en les que treballem és garantir un desenvolupament sostenible en tots els seus sentits, potenciar l'urbanisme i uns espais públics per a les persones que garanteixin la convivència, la mobilitat i la promoció del teixit comercial. També treballem per incloure els drets dels animals, dels propietaris dels animals i de tots els ciutadans en el disseny de la ciutat. I també treballem per garantir una gestió dels serveis públics que siguin eficients i de qualitat. Molt bé, doncs aquestes seran, per tant, les 5 àrees de treball que posem, per dir-ho així, a disposició de la ciutadania, que tenen uns objectius bàsics més o menys marcats, perquè el projecte, evidentment, doncs, té una orientació ideològica clara, però a partir d'aquí està oberta a moltíssimes sumes d'idees, moltíssimes sumes de sensibilitats, perquè el que volem és que, tot i que l'estructura del projecte doncs, és clara, el desenvolupament que això tindrà en quant a propostes concretes, en quant a línies a seguir, en quant a línies de treball, en quant a contactes fins i tot amb el sector privat, amb la societat civil, doncs a partir d'aquí tinguem la màxima obertura possible, perquè gent de sensibilitats, com dic, molt diverses puguin participar-hi. Tothom que ens senti cridat i tingui ganes doncs, de participar en alguna d'aquestes, que no dubti ni un moment a posar-se en contacte amb nosaltres, ho poden fer a través del nostre correu, que és roses@esquerra.cat, o a través de qualsevol de les nostres xarxes socials. Com dic, doncs serà molt ben rebut i estarem encantats de poder-lo rebre i de poder sumar la seva aportació per fer encara més gran aquest projecte, pensant ja en el que esperem que sigui doncs, el futur govern de la vila.